Aquí, a l'Espai Jove a la Tèxtil, oferim servei menjador per a alumnes de l'institut que viuen a organitzacions o que estan sols o soles per dinar, i és un servei organitzat per l'AFA de l'institut en col·laboració amb l'Espai Jove. Un dels pilars de l'Espai Jove és la participació, on els joves poden dir la seva. Per exemple, tant el nom com el logo de l'equipament va ser triat a partir d'un procés de participació juvenil. Una de les coses que destaquem també són les activitats que programem setmanalment tots els divendres, i el juliol i el Parc Nadal també organitzem tot un programa d'activitats durant tot el juliol i durant el Nadal uns 3-4 dies d'excursions i activitats que potser no fem durant la resta de l'any. Som a la Tèxtil de Sentmenat. Connectem!